La portaveu del Partit Independent de Vinaròs, el PBI, Maria Dolores Miralles, ha informat este matí, en la compareixença que ha fet, que han denunciat les greus amenaces que ha rebut un membre de l'executiva i la seva família. Els fets ja estan sent investigats per la Guàrdia Civil. Miralles ha comparegut al costat de la membre de l'executiva, Mamen Obiol, i ha denunciat també una campanya d'assetjament contra els membres del partit estos últims dies després de saber-se la seva decisió de pactar amb el Partit Popular. La portaveu del PBI també ha demanat a Esquerres per Vinaròs que rectifique i demani disculpes públiques per haver publicat un dels seus membres, algo molt greu, a través de les xarxes socials, tal com ha interpretat Miralles en la seva intervenció d'este matí a la seu del Partit de Vinaròs Independent. Volem denunciar públicament les amenaces que gent de la nostra executiva ha rebut. S'ha amenaçat tant a ells de manera personal com a la seva família, la qual cosa resulta de tot intolerable. Estos fets han estat denunciats i en procés d'investigació per part de la Guàrdia Civil. Aquí trac la denúncia, perquè tu sigues el coneixedor, de la gravetat d'aquests fets, en la qual una família del Partit de Vinaròs Independent, una persona que s'ha entregat en cor i ànima durant aquesta campanya i antes de la campanya a treballar i luchar pel Partit de Vinaròs i defensar els seus ideals i els seus interessos, ha estat acusat. Ell i la mateixa persona, la seva esposa, per lo més greu de tot, ha estat que ha sigut acusat la seva família. La seva família, estem parlant de menors, i això és del tot inacceptable i intolerable. També vull fer-me ressò per tal de que l'opinió pública entenga l'assetjament al que hem estat sotmesos la gent del Partit de Vinaròs Independent d'algunes de les manifestacions fetes de manera pública per part d'alguns representants de partits polítics baix les sigles d'Esquerra per Vinaròs, que van publicar a les xarxes socials, i vaig elegir del qual. Demano als partits, i això és Esquerres per Vinaròs, demano als partits que poden decidir el govern de l'Ajuntament del meu poble que tinguin un mínim de criteri. I això passa per dolo. Si per ser alcalde de Vinaròs, que no te'l has guanyat, pactes amb PP i Vox, el meu compromís personal serà fer-te córrer pels carrers del meu poble descalça i arribar al cos. A veure, me pareix una falta de respecte cap a la meva persona, una falta de respecte cap al Partit de Vinaròs Independent. I la veritat, una altra cosa que sí que demano aquí públicament és que Esquerres per Vinaròs, que és un partit que ha concorregut a les eleccions municipals de forma democràtica, perquè és un partit que està reconegut i està registrat com a Partit de Vinaròs Independent, el mínim que espero és que es faci una disculpa públicament, perquè crec que ha sigut atacada la meva persona i el Partit de Vinaròs Independent. I espero i desitjo de tot cor que se prenguin disculpes i que aquestes disculpes se facin públicament. És el que menys espero. En cas de que no sigui així, me veré obligada a tirar endavant els processos que siguin pertinents, perquè la veritat és una actitud intolerable. Això està tret de les xarxes socials. I no hi vull treure ja més coses de les xarxes socials perquè me dona esta vergonya. Me dona vergonya com a persona, com a representant del Partit de Vinaròs Independent i com a dona, no puc expressar el sentiment de dolor i de ràbia que sento, com s'ha pogut menysprear la meva persona, com s'ha pogut menysprear un partit de Vinaròs Independent, un partit que porta quasi 25 anys d'antiguitat, d'aquestes maneres, i que ha sigut una actitud, penso, de que molt desfavorable, i que en un país democràtic, que és el que nosaltres tenim, en la qual la Constitució ens empara a tots aquells partits, podem actuar, per supost, i podem estar en contra de les decisions que se prenguen. Això estic totalment d'acord, però ja a passar aquests tipus, me pareix que és imperdonable. Per la qual cosa demano explicacions públiques, i demano que sortiguen i que rectifiquen, perquè no m'ha molestat o no ha parlat de mi una persona, ha parlat un partit democràtic que ha concorregut a les eleccions municipals, per la qual cosa la responsabilitat cau en aquest partit.
Però, a més, aquest no és l'únic atac que membres del Partit de Vinaròs hem rebut. Les xarxes socials, com he dit abans, estan plenes d'actes injustificats cap a una formació política que mai ha entrat al joc i que sempre hem intentat actuar, dins de la nostra trajectòria, des que tenim raó de ser, en el màxim respecte cap a la resta de formacions polítiques, siga quina siga la seva ideologia. És una gran irresponsabilitat que representants polítics alenten aquestes conductes i inciten a la gent a la mobilització contra aquest cas, en aquest cas el Partit de Vinaròs Independent. Quan s'incita a l'odi, les conseqüències poden ser catastròfiques i el que ha passat en els últims dies a Vinaròs i el que ha sofert el Partit de Vinaròs Independent, així com els seus integrants i jo mateixa en primera persona, és del tot inacceptable. Després de totes les actuacions, manifestacions, fora de to, fetes sense cap rigorositat i faltant sempre la veritat, com s'ha demostrat, demanem que tots féssim una autocrítica i reflexió, perquè sense cap motiu ens han atacat de manera tan dura, posant en perill la nostra integritat física i esperant en aquests atacs doblegar la decisió del Partit de Vinaròs Independent, que va adoptar, vull recordar, en assemblea. No és una decisió que ha adoptat Maria Dolors Miralles Mir, ja ho vaig dir-ho, l'assemblea del Partit de Vinaròs Independent. I per això vull deixar molt clar en aquesta roda de premsa que el Partit de Vinaròs Independent no cedirà mai ni a xantatges ni a amenaces. El Partit de Vinaròs Independent va dir clarament en roda de premsa el passat dijous que no tenia cap pacte de govern en Vox. I així s'ha manifestat en les declaracions que s'han fet aquests dies abans d'aquesta roda de premsa. Aplicat aquest punt, perquè la gent no entén moltes coses de lo que s'està dient, vos vull informar de la justificació de la nostra decisió. Jo crec que en aquella roda de premsa que vam fer va ser molt clara, molt concisa, però la gent no ho acaba d'entendre. Llavors anem a entrar un poc més en profunditat. Després de 8 anys d'estar en l'oposició i veure la manera de com s'ha gestionat l'Ajuntament, la inacció, la falta d'operativitat, d'empenta, d'iniciativa, d'esídia, és a dir, en definitiva, la pèrdua dels projectes com ara l'EDUCI, perquè s'ha perdut la via litoral, vull recordar, s'ha perdut el centre social perquè tenen que estar finalitzats a finals del 31 de desembre del 2023 i no estan acabats, i està en joc la passarel·la Cérvol, que dubto que estigui acabada a finals d'any. En conclusió, aquesta falta de confiança, aquesta falta de confiança, i ho repeteixo, on s'ha demostrat que nosaltres hem demostrat ha sigut un dels motius que ens ha fet decantar per una opció que no era tan còmoda com anar amunt de la mà, com anar en el Partit Popular. Perquè volíem, i damunt, des del Partit de Vinaròs Independent, que sempre ha actuat de forma honrada i ha sigut molt clara en les seues decisions i sempre ha intentat transmetre el millor de la nostra casa, ha demostrat que no volíem l'alcaldia a qualsevol preu. Que hauria sigut molt més fàcil per al PBI, des de luego, i per a l'Assemblea del Partit de Vinaròs Independent, a apostar en amunt de la mà del Partit del Socialista de Vinaròs. Se mos ha oferit l'alcaldia. 11 són més que 9 i haguéssim governat amb tota normalitat i amb tota tranquil·litat. Però l'Assemblea no va voler en aquesta assemblea apostar, perquè van apostar per un canvi i per un equip nou de govern nou amb el PP. Que a més, després de les últimes eleccions que van haver-hi aquell dia, el dia 28 de maig, van coincidir que el canvi s'havia produït, va coincidir que hi havia un canvi en tota la comunitat valenciana a nivell de Generalitat, a nivell de Diputació, i llavors creiem, des del Partit de Vinaròs Independent, l'Assemblea creia que anar de la mà del Partit Popular de Vinaròs era convenient perquè d'aquesta manera se podrien desbloquejar i ser una realitat tots aquells projectes que estan ara en mans de les administracions de València. Com pot ser, sabeu que es va delegar la delegació de competències del centre ocupacional, sabeu que està la delegació de competències en l'administració del Baix Maestrat, sabeu que està també la delegació de competències i ampliació del Vilaplana, sabeu que també està
el segon centre de salut, que tot això depèn de l'administració de la Comunitat Valenciana, per la qual cosa, totes aquestes raons, i a més pensant que la millor la sintonia que s'havia manifestat en el dia 28 de maig també podria donar-se el dia 23 de juliol en les eleccions nacionals, entonces què passa? Que també ens podia perjudicar no anar en sintonia, perquè també tenim molts de projectes que estan començats però que estan inacabats i que fins ara no han tirat endavant, no han sigut una realitat. Com podria ser, per exemple, la remodelació de la Nacional 340, tan demandada i des de fa molt de temps, i que és inassumible pel poble de Vinaròs, perquè quan se va quantificar aquesta acceptació de la carretera, el poble de Vinaròs, en els recursos que té, no pot assumir-los perquè té un cost de més de 30 milions d'euros.